Enguany nostra falla l'hem titulat T'apuntes i tracta de tot el que es pot disfrutar en una comissió fallera. Així que apunta't i no ho penses més. Apunta't i no t'arrepentiràs mai. No deixes passar l'oportunitat. Perquè en la falla trobaràs tot el que busques. Trobaràs amistats, entreteniment, diversió, alegria, companyerisme i fins i tot alguns troben fins a la mort de la seva vida. Anem a definir cadascuna de les escenes. T'apuntes? Apunta't, perquè això és una botxeria, un tornar-se carabassa, un no parar. És eixir-se'n de la monotonia i l'avorriment per a en moments tornar-se com una cabra. T'apuntes? Apunta't a la festa, a la diversió, a disfrutar d'experiències tradicionals o renovades, però que en totes elles trobaràs entreteniment, a disfrutar de la música, tant la festiva com la tradicional. T'apuntes? Apunta't a defendre nostra cultura, nostres tradicions, nostra particular manera de viure i entendre la festa, on volem cremar tot allò que no nos agrada. T'apuntes? Apunta't a disfrutar de nostra gastronomia, dels típics i afamats esmorzarets valencians, de nostres suculentes paelles, de l'arròs al forn, d'eixos soparets, millor dit, soparots, que nos deixen més satisfets que un canonge. T'apuntes? Apunta't a disfrutar del companyerisme, a conviure amb amistat. I qui sap si entre tanta festa i diversió, de manera imprevista, pot sorgir algo tan especial com és l'amor. Així que vine pronte, no esperes, no dubtes i comença a disfrutar de tot el que se t'ofereix. Però no ho deixes per a demà, no. Apunta't i comença a viure nostra particular festa des d'ara mateix, des d'avui, perquè la vida hi ha que viure-la dia a dia, i el lloc és este, i el moment és ara. Així que t'apuntes?